Avui em desplaço als voltants de Pedraforca per conèixer un magnífic gorg, el Muntanya dels Pirineus, i ho faig amb l'ajuda d'en Joan, pastor de la zona, coneixedor i propietari d'aquest magnífic ca. És un gos que ha crescut enmig dels xais i la seva feina és defensar el ramat de possibles atacs. Ell no empaita les ovelles com el gos d'atura. Per ell, el ramat és la família i la seva funció és defensar-la de qualsevol depredador. El gos Muntanya dels Pirineus, també conegut com el Gran Pirineu, és una raça de gos gran, empedrada, tradicionalment per la protecció de bestiar a les pastures del Pirineu, especialment ovelles, i com a gos guardià. No té res a veure amb el mastí dels Pirineus. És una raça totalment diferent, encara que similar en nom i característiques. És una de les races de gos més grans existents. Els mascles adults pesen entre 50 i 60 quilos i una alçada entre 70 i 80 centímetres fins a la creu. Les femelles solen ser una mica més petites. El color, majoritàriament, sol ser blanc amb alguna taca grisa o negra. Marca el territori escarrapant el terra i orinant. Avisa a qualsevol depredador que aquest és el seu espai i el seu ramat, i el defensarà a mort. Estic aprenent moltes coses d'aquest gran gos, amb l'ajuda d'en Joan, tot un coneixedor d'aquesta raça. És una de les races més antigues documentada, utilitzada al llarg de gairebé un mil·lenni pels pastors bascos a la zona sud de França, al vessant nord dels Pirineus, d'on va rebre el nom.
això està tot. Fins a la propera. Muntanya dels Pirineus és un gos de protecció de ramats, una funció que havien tingut antigament i que ara s'està recuperant degut a l'arribada de l'os i el llop. És un intent més de demostrar que la convivència entre home i natura és possible. Ricky! Hurry!